Avui parlarem de la zonificació de la DEO Montsant. La idea de zonificació neix de l'any 2008, una mica com una eina d'autoconeixement de lo que seran les diferents zones que tenim repartides per tot el Montsant i lligar-les una mica amb el terreny i les zones climàtiques de la pròpia DEO. Dintre d'aquest autoconeixement i d'aquesta zonificació que portem durant més de 10 anys realitzant, hem començat a diferenciar 6 zones en funció del clima, del terreny que tenim i del terreny i el microclima que al final configura tot això, i amb aquestes 6 zones les hem diferenciat una mica en funció del si han tingut un clima més continental, si tenen una influència més mediterrània, si tenen una orografia més plana o si està posat més plantades les vinyes en bancals. En totes aquestes 6 zones hem volgut diferenciar una mica, sempre tenint en compte que dintre de DEO Montsant les varietats principals són 2 o 3, poder explicar el per què aquestes bodegues de diferents zones acaben aportant vins amb peculiaritats i característiques diferents. Avui us portem una mostra de 3 zones ben diferenciades. Una primera zona que nosaltres l'hem posat de color blau, que és la zona més freda i més alta de la DEO Montsant, on tenim un clima més fred. Una zona vermella, considerada la zona potser més calorosa, amb més insolació, i la zona potser orogràficament més plana, que seria aquesta zona, i la zona lila, que és la zona amb una influència més mediterrània i la zona més plujosa. Avui els tastarem una mica per anyades, de l'anyada més jove a l'anyada més vella, i comencem per aquest, que és el vi del Silència, de la cooperativa de Molins, de la zona més freda. Què ens esperem o què creiem que hem de trobar aquí? Sobretot aquesta sensació de fruita molt més àcida, més fresca, amb notes balsàmiques, que ens porta una mica al terrer aquest, que de fet és on avui estem gravant el vídeo, que és un paisatge bastant auster, amb poca pluviometria i amb moltes herbes aromàtiques i mediterrànies. Dintre les característiques, aquí surt sobretot amb un vi jove d'aquestes característiques, surten les notes sobretot de fruita fresca, notes inclús una mica florals, i la sensació balsàmica que ens podrien recordar les herbes aromàtiques. En boca, també, continuant amb aquest perfil de vins d'alçada i de climes més continentals, tenim una sensació poc tànica, molt dolça i molt agradable, amb un pas molt llarg per la boca i un final de boca àcid, fresc i sobretot amb molt retrogust. Això és el vi del Silència de la cooperativa de Molins. El segon vi que el tastem per anyada seria de la cooperativa Capçanes, és la nit de les garnatxes 2018 de Licorella. Dintre d'aquesta zonificació també la cooperativa de Capçanes elabora la mateixa varietat, la garnatxa negra, en diferents tipus de sols dintre del mateix territori. Avui hem escollit aquesta, que és la garnatxa, de la nit de les garnatxes del sol de Licorella, i de una de les zones més càlides, la zona vermella de la DEO Montsant. Què ens hem d'esperar de trobar en aquest vi? Sobretot, unes característiques de vi més madur i amb més fruita. Com us dèiem, és un vi on apareixen sobretot aquestes notes de fruita, però a diferència de l'altra, fruita molt més compotada, on surten més la pansa, les notes de cirera més madura, i amb un lleuger pas per bota que també li dona aquesta complexitat. A nivell de color també veiem que és un vi amb una intensitat colorant molt més intensa, i on la sensació en boca és molt més tànica, amb un tanní més marcat, però molt madur. Això també ens dona una mica les peculiaritats del terrer i del sòl aquest de Licorella, que fa que els vins siguin més estructurats i que també s'allarguin molt a la boca. Això, com us deia, és el vi de la nit de les garnatxes, Licorella, perquè dintre de les nits de les garnatxes hi ha els diferents sols, de la cooperativa Capçanes. I per últim, com a tercer vi, representant aquesta tercera zona de les 6 de la DEO Montsant, tenim el Solpost, un vi de la zona que nosaltres hem marcat o hem posat de color lila, que és la zona mediterrània, per tant és la zona
que ens fa una mica de frontera entre el mar i la resta de serralades de Llevaria i del Montsant aquí darrere. És una zona amb una climatologia sobretot marcadament mediterrània, amb moltes pluges i molt mal distribuïdes durant l'any. Per tant, aquest vi al final ens acaba donant sobretot unes notes madures. Pensem que aquí la maduració d'aquests raïms sempre és abans que les altres vins, per ser aquestes zones. Pensem també que aquest vi és un vi amb 12 mesos de criança, per tant ens comença a donar unes notes molt més de fruita compotada, però també ens dona aquests balsàmics, ens dona aquestes notes torrefactes que ens marquen la criança del vi. A nivell de boca és un vi més estructurat, com deia, més càlid i amb un taní marcat. Com últim, m'agradaria explicar-vos una mica amb què creiem que podíem maridar, però això penseu que és una cosa molt personal i que depèn molt també de l'època de l'any que estiguem i de l'acompanyament que tindrem. Però, per exemple, començant per aquest últim vi que estàvem tastant, és un vi amb 12 mesos de criança, d'una zona més aviat mitjana, amb molta pluja, per tant és un vi concentrat, amb molt de taní, per tant és un vi que en principi aniria molt bé per acompanyar rostits, plats més contundents de carn, que faran que amb aquest taní una mica t'aixugui una mica el greix dels preparats i flueixin molt bé i maridi molt bé amb aquest tipus de menjars. En el cas del vi de Capçanes, de la nit de la Garnatxa Licorella, és un vi que és concentrat, és madur, potser amb menys taní que l'anterior, però també amb certa estructura. Per tant, crec que seria un vi ideal per acompanyar qualsevol tipus de brases, qualsevol tipus de carns, però sobretot potser més aviat carns vermelles, amb verdures a la brasa, menjars que siguin també una mica forts, però sense passar-nos, vull dir que el puguin una mica acompanyar i fluir. I en el cas del primer vi, el del Cooperatiu de Molins, el vi del silenci, potser aquesta frescor que ens aporta aquesta zona, vull dir, és el vi que ens aniria millor per acompanyar les carns blanques, pot ser pollastre, pot ser qualsevol carn que no sigui massa contundent, ni amb cuinats massa forts. També és un vi que pot servir molt bé per cuinar peixos greixosos, com poden ser salmons o qualsevol peix que tingui greix, perquè amb aquesta acidesa sobretot el que farà netejar molt bé la boca i acompanyar molt bé aquest maridatge.